L'Auditori Leandre Cristòfol de la Llotja s'ha omplert d'aplequistes que han assistit a l'inici de la Setmana Cultural de la Federació de Colles de l'Aplec. Amb aquesta s'escalfa motors uns quants dies abans del gran cap de setmana. 40 anys de l'Aplec del Caragol que des de la FEColl es vol celebrar amb un programa d'actes farcit d'activitats pensades per a tothom, i especialment per al públic familiar. Com ja va ser tradició, amb el pregó es dona per inaugurada la Setmana Cultural, que enguany celebra 23 edicions i que s'allargarà fins dijous. Enguany els pregoners han estat dos dels pastorets més esbojarrats de Ponent. Els cosins Jordi Huete i Ferran Aixalà de l'agrupació musical Pastoret Rock han llegit un discurs humorístic que ha despertat rialles entre tots els assistents. Pel que fa a la durada de l'Aplec, fa anys que sentim molts collistes demanant que volen que l'Aplec duri una setmana. Tot així, aquest any per culpa de les eleccions, anem una setmana tard. I enguany l'Aplec comença al maig i acabarà al juny. Per tant, collistes, la FEColl us ha escoltat! Bravo! Tenim 2 mesos d'Aplec! L'acte ha comptat amb representants institucionals, membres de la Junta de la FEColl i socis. També s'han entregat els guardons que reparteixen anualment des de la federació. El Caragol Bové, que premia la bona difusió de la festa, ha anat a mans de Jordi Graell, director del Congrés Català de la Cuina. El Caragol Llimac, que serveix com a càstig amistós per a aquell que parla malament de Ponent, se l'han endut els serveis informatius de la cadena televisiva La Sexta per haver dit en un parell d'ocasions que Lleida tenia platja i mar, errors que es van fer virals a les xarxes. Joan Carles Gatius s'emporta enguany el premi al millor rodolí i vers satíric Memorial Jordi Plens, que aprofitant l'ocasió ha volgut compartir en directe acompanyat de la guitarra de Xavi Boira.